uns vells que es morien tan rarament que fins resultaven un just. Al mateix hospital i a la presó eren comptades les vegades que necessitaven d'uns. En una paraula, els negocis no rotllaven. En aquesta vila de mala mort, Iàkov, de mal nom Bronze, vivia en la pobresa, com un senzill músic, en una isba vella i petita amb una sola habitació, on s'hi entaforaven ell, la seva dona Marfa, l'estufa, un llit de matrimoni, els taüts, el banc de fuster i tots els estes. Iàkov feia uns taüts bons i ferms. Per als pagesos i per als homes de ciutat els feia la seva pròpia mida. En canvi, per als nobles i les dones s'hi mirava més, mesurant-los amb un regle de ferro. Els encàrrecs de les caixes infantils els acceptava molt a desgrat, les construïa a ull i sense prendre guies. A banda de l'ofici, el violí també li reportava uns petits guanys. Als casoris de la vila tocava habitualment una orquestra jueva dirigida per l'estanyer Mosei Ilich Shakes. Com que Iàkov tocava el violí d'allò més bé, especialment les cançons russes, Shakes en llogava de vegades per 50 còpecs al dia. En el moment que Iàkov seia a l'orquestra, la cara li començava a suar i se li tornava moradenca. El violí xisclava, a l'orella dreta roncava un contrabaix i a l'esquerra plorava la flauta d'un jueu pèl roig i sec que portava el cognom del famós becàs Roche. Aquest jueu maleït sempre se les apanyava per interpretar tristament les peces més alegres. Sense cap causa aparent, Iàkov es va anar imbuint lentament d'odi i de menyspreu envers els jueus, especialment envers Roche. Va començar a insultar-lo i una vegada fins i tot l'havia intentat pagar. Roche es va ofendre i proferir amb un esguard ferotge. Si no us respectés pel vostre talent, ja fa temps que us hauria fet sortir volant per la finestra. Després arrencà plorant. Era per això que només cridava en Bronze en cas d'extrema necessitat, quan faltava algun músic jueu. Iàkov no estava mai de bon humor, perquè constantment patia pèrdues esgarrifoses. Així, per exemple, els diumenges i els dies de festa era pecat treballar, els dilluns era un dia fatal. I mirat d'aquesta manera, en tot l'any es comptaven prop de 200 dies que tocava seure, tant sí com no, de braços plegats. Pensant les pèrdues angoixava Iàkov, especialment de nit. Al llit es posava el violí prop seu i quan alguna fotesa s'infiltrava dins del seu cap, empolsava les cordes. El violí emetia un so enmig de la foscor i ell se sentia bé.
El 6 de maig de l'any passat, Marfa es va posar malalt, tot d'una. A la vella li costava respirar, bevia molta aigua i caminava amb dificultat. Jacob! Em moro! Va girar-se cap a la dona. Tenia la cara rosada per la febre, lluminosa, feliç com mai. Bronze, acostumat a veure-li sempre un rostre pàl·lid i temorent, es va quedar trasbalsat. Semblava ben bé que es morís de bon grat, contenta d'allunyar-se per fi i per sempre més d'aquella isba, dels taüts i de Jacob. Mirava el sostre i bellugava lleument els llavis amb una expressió de felicitat, com si veiés la mort, la seva alliberadora, i parlés amb ell. Ja apuntava el dia, i per la finestra es veia lluir l'aurora. Mentre es mirava la vella, Jacob s'adonà que en tota la seva vida no l'havia acariciada ni una sola vegada. Mai no havia sentit compassió per ell. Mai no se li havia acudit de comprar-li un mocadoret o de portar-li a una llaminadura d'algun casament, sinó que només l'havia escridassada, l'havia estroncada per les pernes i se li havia braonat amb els punys. Bé, la veritat és que no l'havia pagat mai, però de tota manera l'espantava i la deixava morta de por. Per si això no fos prou, no li deixava beure te, perquè fins i tot sense te les despeses ja eren prou elevades, és a dir, que només podia beure aigua calenta. Jacob va comprendre el motiu d'aquella cara alegre, inusual, i es va esborronar. Va esperar el matí següent, va agafar el cavall d'un veí i va endur-se Marfa a l'hospital. Hi havia pocs pacients, de manera que no va haver-se d'esperar gaire, unes 3 hores. Per sort, aquest cop no era el metge qui visitava els malalts, sinó el practicant, Màxim Nikolaich. Després d'examinar Marfa, Nikolaich li va receptar compreses fredes pel cap i unes quantes pólvores 2 cops al dia. Però, per l'expressió de la seva cara, Jacob va adonar-se que la cosa anava malament i que no hi valien pólvores. Veia ben clar que Marfa es moriria molt aviat. Si no avui, l'endemà. La va agafar de bracet i se la va endur del consultori. Un cop a casa, Jacob se la mirava enfastidit i va recordar que l'endemà era festa, l'endemà passat també, després diumenge, més tard dilluns, el dia fatal. 4 dies que no podria treballar i probablement Marfa es moriria en qualsevol moment. És a dir, que li havia de fer la caixa avui mateix. Va agafar el seu regle de ferro, va anar cap a la vella, li va prendre mides i posar fil a l'agulla. Quan Bronze tingué la feina enllestida, es posà les ulleres i apuntà a la llibreta. Una caixa per a Marfa Ivanovna, 40 copes. La vella va estar-se ajaguda sense badar boca amb els ulls clucs, fins que tot d'una digué. Te'n recordes, Jacob? Te'n recordes? Fa 50 anys, Nostre Senyor ens va enviar una criatureta amb uns cavallets rossíssims. Aleshores, sempre sèiem vora el riu i cantàvem cançons sota un salze. La nena es va morir. Jacob va forçar la memòria, però de cap manera no va poder recordar ni la nena ni el salze. Això són imaginacions teves, li respongué. Va arribar el capellà, la va combregar i li va administrar l'extremunció. Després, Marfa començava a botejar quelcom incomprensible i els vols del matí va traspassar.
veïnes la rentaren, la vestiren i la ficaren a la caixa. Per no pagar un sacristà, el mateix Iàcov va llegir el saltiri. I de l'enterrament tampoc no li van cobrar res. 4 músics van dur la caixa fins al cementiri, però no per diners, sinó perquè l'apreciaven. Iàcov estava encantat que fos tot tan honrat, tan decent i tan barat. Mentre tornava del cementiri, però, el va aclaparar una forta tristesa. No es trobava bé. La respiració febrosa i feixuga, les cames li feien figa i estava assedegat. Però així i tot, encara s'infiltraven dins del seu cap tota mena de pensaments. Recordava Martha. Els 52 anys que havien passat plegats a l'Isbe eren molts anys, però en tot aquest temps no havia pensat en ella ni una sola vegada. Ni li havia fet mai cas, com si hagués estat un gat o un gos, malgrat que cada dia ella tallava la llenya, encenia l'estufa, cuinava, anava a buscar l'aigua, dormia al mateix llit que Iàcov i sempre que tornava begut d'un casament li penjava amb reverència el violí a la paret i el ficava al llit. I tot això en silenci, amb una expressió temorosa i solícita. Ròssil, somrient i fent reverències, anava en contra de Iàcov. Mestre, justament us buscava. Moisè Ilich. Us saluda i mana que aneu ara mateix a casa seva. Iàcov no tenia el cap per aquestes coses. Tenia ganes de plorar. Deixa'm tranquil, exclamà. Però com s'entén? Moisè Ilich s'ofendrà. Ha demanat que sigui ara mateix. A Iàcov li semblava fastigós que el jueu li supliqués d'aquella manera i que tingués tantes pigues vermelloses. Li feia angúnia de mirar el jersei verd amb pedaços foscos i tota la seva fràgil i delicada figura. Per què m'empipa, jueu pudent? Deixa'm en pau. El jueu s'enutjà i també cridà. És fluixa? Tranquil. Feu el favor, us faré volar per la finestra. El Iàcov començà a rugir i se li abraonà a cops de puny. Fuig, que no et vegi. No hi ha manera de viure amb aquests maleïts jueus. Mort de por, Ròssil es va ajupir i es tapà el cap amb les mans per defensar-se dels cops. Després s'alçà d'una revolada i amb totes les seves forces engegà a córrer ben lluny. La mainada xalava amb l'esdeveniment i l'empaitava cridant «Jueu, jueu!». Els gossos també el perseguien udolant. Algun gos el devia mossegar perquè Ròssil es va sentir un xiscle de desesper i de dolor.
passejar-se pel prat. De sobte veia aparèixer el riu, i a la vora un salze vell i gros, amb un enorme forat al tronc. Tot d'un plegat, la memòria de Jacob va vivificar la criatureta dels cabells rossíssims i el salze de què parlava Marta. Sí, era ben bé aquell mateix salze, tranquil i trist, infeliç, com havia envellit. Va seure-hi al davall i començar a recordar. A la ribera, on ara hi havia aquell prat inundat, en aquell temps s'hi alçava un immens bosc de bedolls, i just en aquella muntanya pelada blavejava aleshores un bosc de pins. En aquella època les barques navegaven pel riu. Ara, però, tot era uniforme i lleig. Als rius només hi havia ànecs i oques, i era com si mai no hi haguessin passat barques. Jacob va cloure els ulls. Se'n feia creus. Com havia estat que en els darrers 50 anys de la seva vida no hagués anat ni un sol cop al riu? O si és que hi havia anat, no s'hi hagués fixat? I hauria pogut pescar, vendre el peix als comerciants i després posar els diners al banc. Hauria pogut navegar amb la barca de finca en finca i tocar el violí i gent de tota condició li hauria donat diners. Hauria pogut provar altre cop de fer transports amb les barques, que sempre era millor que no pas fer caixes de morts. I finalment hauria pogut criar oques, matar-les a l'hivern i enviar-les a Moscou, perquè segur que només del plomissol ja no hauria tret uns 10 rubles mai. Tanmateix, s'ho havia deixat perdre tot i no havia fet res. Quines pèrdues, oh Déu, quines pèrdues! Ajuntant-ho tot, quin capital no hauria sortit, senyor. La vida se li havia esfumat sense cap profit ni cap plaer. Al davant ja no hi quedava res. I en mirar enrere, tampoc, no hi havia res, tret de pèrdues. Per què l'home no pot viure sense pèrdues? Per què havien talat el badollar i la pineda? Per què es deixava perdre la pastura? Per què la gent no fa mai justament allò que hauria de fer? I per què Jacob s'havia passat tota la vida insultant, remugant, pegant cops de puny i ofenent la seva dona? I quina necessitat tenia, feia un moment, d'espantar el jueu? Per què les persones es fan nosa les unes a les altres? Al vespre i de nit se li van anar apareixent la criatureta, el salze, el peix, les oques mortes, Marfa, el rostre pàl·lid de Rothschild i algunes cares que se li anaven acostant de totes bandes barbotejant sobre les pèrdues. Donava voltes d'un cantó a l'altre i es va aixecar unes 5 vegades per anar a tocar una mica el violí. Al matí va fer el cor fort per llevar-se i anar a l'hospital. El mateix Nikolaich li va receptar una compresa freda al cap i unes pólvores. Però per l'expressió de la cara i pel to que gastava, Jacob va entendre que la cosa anava malament i que no hi havia pólvores. Tanmateix, de camí cap a casa, va adonar-se que de la mort només en trauria profit. S'estalviaria de menjar, de beure, de pagar impostos i d'ofendre la gent. I com que una persona reposa de tomba no un any, sinó centenars d'anys, milers d'anys, aleshores, fent comptes, el profit resultava immens. La vida representava una pèrdua per a les persones i la mort un profit. Per què hi ha en el món un ordre tan estrany que fa que la vida, que només ens és donada un sol cop, passi sense profit? No li sabia greu morir-se, però tan bon punt va ser a casa i va veure el violí, se li encongia el cor. No se'l podria endur a la tomba i restaria orfe. En aquell món tot s'estava perdent. Jacob sortí de l'Isba i s'arsegué al mar a peu, estrenyent el violí contra el seu pit. Mentre pensava en aquella vida perduda, es va posar a tocar sense saber què, però el violí li va sonar trist i commovedor. Les llàgrimes li van començar a rajar per les galtes i com més hi rumiava, més dolorosament sonava el violí. De cop, el pastell de la porta va grinyolar i aparegué Rothschild, que en veure Jacob s'aturà en sec. «Vine, no passa res», li digué tendrament Jacob. «Vine». Rothschild, esporuït i amb una mirada de desconfiança, s'hi va acostar, però mantenint una distància prudencial. Però feu el favor, no em pegueu, no em pegueu. Altre cop m'envia Moisè Illich.
I tinguis por, diu, no tinguis por, no? Vés una altra vegada que el Iàcov i digues-li que sense ell no podem pas tocar. Dimecres hi ha un casori molt important. El senyor Zapavalauf dona la filla a un bon home. Oh, i que el casori serà molt senyor. Renoi. No puc. Estic malalt, germà. Iàcov va començar a tocar de bell nou. Ròssim l'escoltava atentament al seu costat i les llàgrimes li van anar lliscant lentament d'altes avall, regalimant sobre el jersei verd. Quan al vespre el capellà demanà a Iàcov en confessió si no recordava cap pecat destacat, ell, forçant l'afeblida memòria, va tornar a recordar la desgraciada cara de Marfa i el crit desesperat del jueu mossegat pel gos i gairebé imperceptiblement digué: doneu el violí a Ròssim. A hores d'ara, a ciutat, tothom es demana d'on ha tret Ròssim un instrument tan bo. Ja fa temps que ha abandonat la flauta i només toca el violí. De sota l'arquet flueixen els mateixos sons planyívols que fa temps enrere fluïen de la flauta. Però quan intenta repetir el que tocava Iàcov, li surt una cosa tan trista i amarga que els qui l'escolten ploren. La ciutat, aquesta nova cançó ha agradat tant que comerciants i funcionaris el conviden i la hi fan tocar desenes